amics espectadors, el nostre convidat d'avui és un exemple de com una persona pot arribar a enganyar a qui no la coneix. D'aspecte tímid, és un dels catalans més tenaços i enèrgics. Parlant sempre en veu baixa, ha dit públicament coses molt clares i decidides. Historiador, ha escrit llibres sobre història, resulta que és un dels protagonistes de la història d'aquest país durant molts anys. I no gaire preocupat per la seva imatge, que és allò que preocupa els polítics, és curiós que ha fet política tota la seva vida. Veuran, doncs, quines coses ens pot explicar Josep Benet. Benvingut a Identitats, Josep Benet. Gràcies. Com que aquí no entrevistem catalans amb càrrec polític destacat, he de confessar que celebro que en aquests moments no en tinguis cap per tenir aquesta conversa pública. Gràcies. I gràcies per ser aquí. Vas néixer a Cervera. Sí, a Cervera, a la Segarra. Un 14 d'abril. Soc segarrenc i nascut un 14 d'abril i batejat el 27 d'abril, festa de la Mare de Montserrat. De l'any 20. De l'any 20. És a dir, dues diades que... Però vas venir a Barcelona molt aviat. Molt aviat, molt aviat. Formo part d'aquesta quantitat enorme de gent que des de les comarques van tardar a Barcelona i que els barcelonins han fet la gran Barcelona. La família Benet i la família Morell, perquè dius Benet bé, Morell, són de la Catalunya sí, occidental. Sí, la família Benet procedeix de Puigverd d'Agramunt, concretament de Cal Gravat de Puigverd d'Agramunt, i la família Morell és una família arrelada de moltes generacions, a Cervera, famílies de la, diguem, de la petita pagesia, cases de la petita pagesia de la Segarra i de l'Urgell. Tu has estat senador. Sí, senador. Has estat senador, però em penso que els teus pares eren més aviat modestos. Sí, eren gent modesta, famílies més aviat modestes, triant modestes. I bueno, el pare doncs, va haver de treballar i va treballar de moltes coses, i moltes d'elles molt modestes. I em sembla que havia fet de tramviaire. Sí, també, també. També? I a més, com que això em va portar que visqués en barriades populars, doncs això em va marcar molt la meva vida, hi ha moltes coses de la meva vida que no es comprendrien si no es coneixen aquests orígens. Vas anar a Sant Andreu de Palomar, em sembla. Sí, Sant Andreu de Palomar, vaig viure molts anys i tinc naturalment molts records i encara hi tinc molts amics. Hi ha un canvi en la teva vida, em sembla, que és quan ingresses a l'Escolania de Montserrat. Sí, va ser per mi un canvi molt important i que em va marcar profundament, perquè al davant hi vaig passar-hi gairebé 7 anys, i a més 7 anys d'aquella època. De quines edats era això? Quan tenies? 7 anys? Vaig entrar 7 anys complets, vaig sortir als 14. Però que era una escolania de Montserrat que cantava tan bé o com més cara, però que en canvi era molt més rigorosa, no té res a veure una escolania d'ara, que és un pensionat en què els nois entren i surten. Rigorosa? En quin sentit? En el sentit que no sortíem mai d'allà, a Montserrat. No sortíem mai de Montserrat. Seguíem la tradició secular de l'escolania, que no se sortia d'allà. Però a mi em va marcar molt i he estat sempre molt agraït perquè... T'hi vas trobar bé? Hi vaig trobar bé i allí doncs em vaig formar. Em vaig formar i vaig sortir, jo diria, gairebé amb les mateixes idees que he tingut avui i els mateixos sentiments. T'hi vas formar culturalment, musicalment? Sí, musicalment, bastant. El mal és que després de la guerra ja vaig anar abandonant la música, perquè no es pot fer tota la vida, però és una de les meves recances no haver continuat la música que vaig aprendre allà, evidentment, el piano, l'orgue, el violí, el violoncel i la viola tenor, que en aquella època... I tu tocaves tots aquests instruments? Sí, teníem una formació musical bastant intensa. Jo, 12 anys, 11 anys, ja tocava l'orgue. No tocava l'orgue, la missa matinal, els actes d'aquest tipus, però ja tocava nosaltres. Em fa gràcia ara que diguis que saber que tocaves tant instruments, perquè després diran, en Benet és aquell que ha tocat tantes tecles, sí, segons l'expressió popular. Potser sí que era ja... No eren tecles, eren pistons, també, sí. I eren arcs. I és les coses que m'ha dolgut després no poder continuar treballant en el camp de la música i disfrutant-ne, perquè moltes vegades ni temps has tingut per disfrutar-ne. Molt especialment del violoncel i l'orgue, que eren els instruments que estimava més. Escolta, i entre tantes coses com hi vas aprendre a l'Escolania de Montserrat, i vas aprendre també, o t'hi vas acostumar a parlar en veu baixa, que és una característica teva. Sí. Potser allà creava, o no? Sí, jo crec que és una característica que procedeix d'allà.
Ja hi ha una altra interpretació, no. És dir, perdona que t'interrompeixi, hi ha una interpretació, que és que t'has acostumat a parlar en veu baixa perquè has viscut en la clandestinitat fent feines tan estranyes que tenies por que la gent sentís el que deies. És possible, també, però jo crec que sí, que va informar molt a Montserrat, que en aquella època doncs, hi havia molt més silenci que ara, i que parlava molt, sempre baix. Parlava en baix, era el sistema de... I em sembla que això va influir i va fer que tingués aquesta veu, que ha estat una característica meva des de molt petit. I que no t'ha impedit fer grans discursos davant grans audiències. Bé, de vegades he donat la sorpresa. Recordo que quan vam sortir de la clandestinitat i em va tocar parlar doncs, amb actes de milers de persones, a Palau dels Esports, en una plaça de toros, o al Passeig Marítim a la Barceloneta, que hi havia dotzenes i dotzenes de milers de persones, doncs molt van quedar parats, perquè doncs, la meva veu se sentia tan fort com calia. I no ha estat obstacle de... per fer mítings també d'aquells abrandats, quan convé fer mítings abrandats. Parlàvem de l'Escolania, el teu germà més petit que tu també hi va entrar. Sí, va entrar l'any 33, va convidar amb mi un any, després el 34 va marxar, i desgraciadament l'any 35, pel gener del 35, va morir l'Escolania de Montserrat. Ell és l'últim escolar mort, és a dir, el Cant de Verdaguer, l'última vegada que s'ha sentit, que s'ha viscut a Montserrat. Autènticament, la mort de l'escolar de Verdaguer i Nicolau va ser el gener del 35, en què ell va morir a Montserrat i és enterrat al cementiri dels Monjos. Va ser designat bisbató, segons la tradició montserratina. Sí, ell va ser bisbató de l'any 33, em sembla, 34. Hi ha qui diu, Josep Benet... Va ser les primeres eleccions que vaig fer, aquelles. Això anava a dir. Diu que tu vas organitzar la campanya electoral perquè el teu germà fos bisbató. Evidentment. Sí. I eren campanyes electorals molt serioses, molt fetes amb molta il·lusió pels escolans, per la canalla que érem. Les fèiem amb molta il·lusió. I, evidentment, si el meu germà era candidat, vaig haver de lluitar perquè triomfés i vaig aconseguir que triomfés. Va ser la primera victòria electoral. O sigui, de molt petit ja eres un organitzador polític, vaja. Sí, jo crec que sí. Jo he trobat, tinc papers encara dels 13 anys, dels 14 anys, doncs que són plenament d'organització política, de pensament polític, perquè hi havia un clima, pensem que hi havia el clima de la dictadura, després la república, que ja nosaltres el sentíem, el vivíem, el convivíem. Per exemple, una anècdota. Jugàvem en grups, i a castells, que dèiem, en el pati, i uns doncs, van posar la bandera catalana, que la van pintar, les quatre barres. Però des de fora era el temps de la dictadura, i des de fora, al pati de l'Escolania, algú va veure-ho i va avisar els monjos, i escolti, se la carregaran perquè aquesta bandera està prohibida. I llavors va haver de substituir-la. I recordo que un amic nostre, que ara és monjo de Montserrat, la vam substituir amb ell per una altra bandera, que era un arbre amb tres branques. Una més esplendorosa i dues no tan esplendoroses, que anaven creixent. I era un símbol dels Països Catalans. Vull dir, una cosa que avui sembla que nosaltres ja la teníem allà com una cosa viva, normal, i ho fèiem d'una manera molt normal. I això ha passat naturalment tota la meva vida i he estat fidel. Hi ha un moment que deixes Montserrat i tornes a Barcelona i et poses a estudiar. Sí, llavors començo a estudiar, perquè en aquella època, com el que passa ara, a Montserrat donaven el que deia cultura musical, força aprofundida, i després cultura general. Però no teníem títol, no fèiem cursos de batxillerat. Llavors vaig haver de començar a fer correcuit de batxillerat. Vas començar més gran del que és normal. Sí, a 14 anys, a base de fer dos o tres cursos cada any. Però... No vas tenir problemes per fer aquests cursos cada any, no? No, bueno... D'estudi, vull dir. No, perquè... No. On estudiaves? Jo vaig estudiar la Bona Nova, a l'acadèmia de Montllull, que era l'acadèmia que havia substituït el col·legi de Sant Ignasi de Sarrià, que l'havien tancat amb la dissolució de la Companyia de Jesús, i llavors havien substituït el col·legi amb una petita acadèmia on, naturalment, vaig conèixer molta gent que eren d'un camp social molt distint del meu. Jo vaig entrar allà, doncs, amb una mena de beques per fer de criat, oi? Jo feia una mica de criat, de tot. Ah, sí? Sí, d'aquell sistema d'abans, que avui sembla impossible, però que així anaven les coses. O sigui, tu tenies pocs recursos econòmics i t'acceptaven a l'escola... Abans de servir taula, obrir-la d'això, etc. Això provocava, en aquella època, unes certes tensions i no tothom ho acceptava a la llarga, perquè, esclar, perquè tinguessis aquesta mena d'ajut,
havies de ser els primers de classe, perquè si no, no t'acceptaven. Llavors et donava un contrast que tu, que feies... O sigui, els pobres només s'acceptaven si valien molt. Si valien molt. Llavors et donava aquest contrast que era que tu, que eres de primer de classe normalment, doncs et trobaves després fora de l'hora de l'horari de classes, que et dedicaves a obrir la porta i a servir la taula als teus companys. Haig de dir que molts d'aquests companys són gent molt coneguda a Barcelona, que mai vaig trobar amb ells cap austeritat, al revés, que sempre m'han tingut una vista amb tot i procedir de camps socials molt diferents, sempre he tingut una amistat cordial i hem tingut una bona relació. Tot i que, desgraciadament, això va acabar quan es va acabar el curs del 36, ens vam acomiadar fins al mes de setembre i ja ens vam trobar molts fins després de la guerra. I amb una cosa més greu, que alguns que eren companys de jocs, jo llavors m'agradava molt, jugava molt, era bastant esportiu, futbol, bàsquet, tenis, etc. I que havíem competit i competíem allà, doncs a cap de dos anys, un any, vam competir a fronts diferents. Em penso que en el que has explicat hi ha unes fites que poden explicar ja una mica la teva trajectòria de després, que és la capacitat de tractar gent molt diferent i la convivència. Sí, és veritat. I en les circumstàncies que les coses no hi tinc cap pèrit, doncs quan tenia 16 anys, havia conviscut des del que diríem amb gent de l'alta burgesia catalana, amb una barriada on anava a passar els caps de setmana. Jo me'n tornava a Sant Andreu i llavors veia la gent de Sant Andreu i els problemes de Sant Andreu. I això va fer que jo, des d'aquella època, ja tingués contactes i amistats i molt bona relació amb uns i altres, cosa que moltes vegades la gent hi ha gent que els sorprèn, però ha estat una característica de la meva vida. De molt jovenet ja eres un catòlic progressista, oi? Sí, jo rebo una formació a Montserrat, un catòlic obert, que quan vaig tot una baixada a Montserrat doncs vaig ingressar a la Federació de Joves Cristians i em vaig situar en aquest món d'un catolicisme progressista, avançat, en el que he continuat tota la vida. Va arribar la guerra, aquella guerra que deies que es va separar, sí, els que convivíeu. I tu vas treballar primer en la clandestinitat en la guerra, per dir-ho així. Bé, sí, jo em vaig trobar, com d'altres, amb aquella greu situació, tràgica situació, de ser fidel a la República, ser fidel a les institucions autonòmiques, a la Generalitat, però a l'hora de trobar-te que al costat i agermanat amb els que eren perseguits simplement per ser catòlics, perquè anaven a missa. Era una situació difícil i que alguns van saber resoldre, com la gent d'Unió Democràtica, com Pau Romeva, com Carrasco Formiguera, etc., que van saber mantenir-se lleials a la República i a la Generalitat, però alhora també lleials a les seves comissions religioses. I això va portar que haguéssim d'organitzar clandestinament una església clandestina i un ajut als capellans que realment eren perseguits, que havien sobreviscut i que sobrevivien a aquella tràgica i vergonyosa persecució de la qual van ser objecte. Tu tenies 16 o 17 anys? 16 anys i 17 anys. I treballaves en això? Sí, va ser com, és a dir, el començament de la meva activitat clandestina, desgraciadament, va ser aquest. I vaig estar a punt més d'una vegada que, doncs, de pagar-ho car. Però vaig tenir sort. Has estat a punt bastantes vegades de pagar-ho car. Sí, però he tingut molta sort. Has tingut sort? Molta sort. Tu creus que en la teva vida has tingut sort? En aquest aspecte, sí. Jo he estat detingut moltes vegades. He passat molts moments difícils, però no he passat més enllà mai de la Via Laietana. No hi arribem mai al model. El model hi ha estat moltes vegades, però hi ha estat sempre com a defensor. Mai em van aconseguir de... Ja en parlarem d'això. Tu devies tenir molt ben preparat. Tu devies tenir ben organitzat. Sí, tu vas sempre ser organitzat. Després d'aquesta feina clandestina, aquí, durant la guerra vas anar al front. Bé, quan crida la meva lleva, jo soc de la lleva del 20, ja ho he dit abans, del 1920, per tant, soc de la famosa lleva del Biberó, i jo la primavera... O sigui, als 18 anys te'n devies anar al front. 17, sí, encara no l'havia complert, o s'acabava de complir, Vaig anar al front, de Balaguer, vaig estar com tants altres a la Sentiu, en els combats de Balaguer, on va començar a morir bastanta gent de la meva generació, i després, allà dius, sí, vaig ser ferit, i vaig tenir molta sort en aquest aspecte, perquè això em va estalviar d'anar a la batalla de l'Ebre, on tants i tants companys meus van morir.
o Daia l'Ebre, van ser milers i milers de joves catalans que van deixar allà la seva vida, és la batalla més dura, més difícil, i que va passar sobre la Joventut de Catalunya. Va ser jo, ferit... La batalla de l'Ebre, el dia de començar la batalla de l'Ebre, ja em trobava a l'hospital d'aquí del Bonanova, de la germana de Doctrina Cristiana, el col·legi crec que estava convertit en hospital de sang, i allà ens vam assabentar de que els nostres companys havien començat a havien travessat l'Ebre. Ens has portat un escut molt petitet, els que no l'arribaran a veure, que jo ensenyo amb un gran respecte. És un escut que només diu Catalunya. Sí. Ens vols explicar què és realment aquest escut? Bé, aquest escut és un escut que portàvem molts soldats catalans, per demostrar que podíem demanar l'uniforme de soldat de la República. El vull tornar a ensenyar una mica més, perquè molta gent serà és molt bonic, enormement entranyable i familiar, i per altres serà absolutament sí, nou. Sí, molts companys que recordaran haver-lo portat. És molt bonic, molt ben dissenyat, molt simple, i simplement era portar-lo sobre la caçadora. Tots els soldats el portàvem, això? No, molts el portàvem, com un signe, doncs, que érem, en definitiva, érem soldats catalans i que lluitàvem per Catalunya. Per tant, hi haurà molts que segurament al veure ara aquest escut el recordaran de quan estaven al front i de quan el portaven. I és, naturalment, l'he guardat tota la vida com un gran record d'aquella època. Vas acabar la guerra, però sembla que no vas acabar el servei, per dir-ho així. Bé, acabar la guerra, jo em vaig quedar aquí, no tenia cap motiu, aquest era el meu país, i no tenia cap motiu d'anar a l'exili, no havia tingut una actuació, probablement per la meva mateixa joventut. Acabo la guerra, jo tenia 18 anys, i em vaig quedar aquí. A més, havia estat declarat inútil total, perquè a conseqüència d'aquelles ferides tenia metall aquí en els bronquis i en altres llocs del cos, i em vaig quedar aquí. Jo abans, perdona, t'he interromput, i algun espectador ha pensat, jo anava a dir, aquestes ferides, i tu discretament has passat, però ara surt el tema, metralla als bronquis, no era una ferida qualsevol, tampoc, doncs és bastant important. Podia haver estat, no va ser, sí. Podia haver estat, sempre és allò que aquelles petites coses, sempre m'ha dit... No vull insistir, però no, com que tu ja l'has diagnosticat... Aquelles petites coses que si haguessis estat una mica més acotat, doncs t'hi hagués quedat, una qüestió de mil·límetres, però vaja, no... Bé, et van declarar, deies, inútil total. Aleshores jo em quedo a Barcelona i em mobilitzen una altra vegada, i aleshores començo una nova vida, que vaig, com tants altres soldats catalans, es trasladen a l'interior dels territoris de l'Estat. Jo vaig a parar a Càceres i passo uns quants mesos, 4 o 5 mesos, a Càceres, cosa que em va servir moltíssim perquè em va permetre conèixer tota una realitat, com la realitat extremenya, sense conèixer la qual és molt difícil entendre això que diuen a Espanya. Vaig conèixer allà la realitat social, però també una cosa que va ser molt impressionant per mi, que per primera vegada vaig veure què havia passat a l'altre costat. Jo venia traumatitzat de les barbaritats que s'havien fet a la meva zona republicana, i em dolia en el cor. Tenia notícies per la premsa del que havia passat a l'altre costat, però no ho havia tocat. A Càceres, doncs, la gent es va obrir, els ser catalans, ens va explicar què havia passat allà, i vam veure que la tragèdia allà era tant o més superior, més grossa de les realitats que s'havien fet allà que les nostres, fins i tot. Vaig conèixer la problemàtica d'aquells pobles, a fons, i això em va servir molt després, inclús per la meva formació. Vas anar a Madrid, també? Després vaig anar a Madrid. Oi que sí. I vas tenir un lloc bé, Madrid, fent el servei, per dir-ho així. Aquelles coses que només passen en aquesta típica l'Espany, que és que nosaltres que procedíem de la zona roja, que érem soldats rojos, i que no ens havíem amagat mai, doncs vam anar a censura militar. I, naturalment, la nostra missió oficial era fer de soldats, de guàrdies, a les portes. Però, esclar, la picaresca de l'oficial que comanava tot el servei de censura era bastant aguda. I es va cridar que en sabíem idiomes. Com que gairebé tots érem estudiants i ens havien triat perquè sabíem idiomes, ens vam presentar. I llavors ell va deixar que les portes hi posés una altra gent i, en canvi, de guàrdia, i ens va posar a censurar. Aleshores... Censurava què? La correspondència? La correspondència, tota la correspondència interior i el cara de l'estranger era censurada. Aleshores, el més divertit és que nosaltres, rojos, marcats, tot el que vulguis, doncs vam començar a censurar. Jo censurava cartes, i vaig trobar cartes de gent coneguda de Barcelona, alguns d'ells autoritats importants del nou règim, que jo era el censor. I allà van començar alguns, podríem dir, la nostra resistència modesta, modestíssima, en aquest camp. Ah, sí? Sí, perquè, per exemple,
amb diferents accions van fer. Per exemple, doncs, les cartes que eren en català o basc o gallec eren prohibides, no es podien passar, s'havien de treure i anul·lar-les. I nosaltres el que fèiem era deixar-les passar i posar-hi unes paraules una mica dures. Que no, però les deixàveu passar. Que no ho fessin mai més, que això era traïda, no? Digues contra la unitat d'Espanya, una cosa així que semblés molt franquista, i les deixàvem passar. Era un dels primers sabotatges que feies. Sí, perquè era un doble... Després vam fer un primer sabotatge molt interessant, tot el nostre, que va ser quan els alemanys... Van començar quan va començar la Guerra Mundial. El mateix dia de declarar la Guerra Mundial amb Alemanya, de la baixada d'Alemanya, van sortir milers i milers de sobres que ja estarien preparats, dirigits a Monsieur Le Maire, a l'apotecari, al metge, tot el que en diuen les forces vives de França, però milers. I nosaltres vam plantejar el problema. A dintre hi havia uns papers que deien, per exemple, per què ens hem de... per què se va a portar-nos-hi, per què ens hem de lluitar, per què hem de lluitar per Danzi. O sigui, papers de desmoralització de la societat francesa, molt ben fets. Aquests papers, nosaltres vam plantejar el problema. Sí, com que hi ha censura, això no és... és ajudar a un dels dos. I vam anar a plantejar el problema al coronel cap de censura. El coronel cap de censura va trobar una solució, va dir que cada censor fes el que volgués. I tots, naturalment, tots els que eren catalans, que eren pràcticament tots els soldats, perquè els altres eren oficials. No vau deixar-ho sortir. Ho estripaven tot. I vam estripar milers de papers d'aquests. I vau evitar una campanya d'intoxicació, de desmoralització a França. Sí, perquè érem soldats. Clar, perquè ho feia l'oficial. Però tu ets valent. No, perquè els soldats, saps què passa? Ja passava molt temps. L'oficial cobrava 300 pessetes al mes, per exemple, que era el que havien de fer-ho. Nosaltres cobràvem aquelles 3 pessetes diàries, que són 30 pessetes o 90 pessetes al mes. Esclar, tot allò que havien de fer-ho, oficials, ho fèiem nosaltres i el coronel. La diferència, naturalment... Jugava a favor vostre. Jugava la seva... Jo t'he preguntat si eres valent. I si ets valent. Home, no, jo soc un home normal. Jo crec que el valent se n'és davant de les situacions. Però quan convé fer-ho, costa. I a vegades em preguntaven al front, és que tu tens por? Doncs sí, però l'has de vèncer. Jo no he estat mai un temerari, El que passa és que quan he cregut que una cosa calia fer-la, doncs l'he fet amb normalitat. I passant por moltes vegades, evidentment. I he passat por com tothom. Ara, quan cal fer-ho, es fa. Ara procures fer-ho bé, naturalment, per no caure, perquè no t'enganxi. Vas passar por quan vas decidir convertir-te en estudiant universitari? Suposo que no. Estaves preparat, vas entrar a la facultat de Dret, oi? Vas fer la carrera de Dret. Vaig començar... Amb uns anys molt difícils, la immediata postguerra. Vaig començar la filosofia també, però la vaig haver d'abandonar, perquè volia fer les dues carreres. Vaig haver d'abandonar perquè no tenia temps, perquè, esclar, jo m'havia de guanyar la vida, al mateix temps d'estudiar, i al mateix temps treballava amb la clandestinitat, i eren moltes hores, i llavors no vaig poder continuar la filosofia que m'interessava molt. Treballaves, dius? Òbviament. Què feies mentre estudiaves? De què has treballat, això? Uf! De tot. He treballat, doncs, de corredor, de comerç, de venda de productes, he fet de cambrer a casa d'uns oncles meus que tenien una xocolateria, jo he servit xocolata desfeta. Que és maco, això. He servit xocolata desfeta a molts treballadors i treballadores de Can Fabri IV, de Cal Alsina de Sant Andreu, i alguns d'ells després van ser importants, els consellers de tota la Generalitat, que eren obrers, i jo ho he servit molt temps. He fet, no sé, de venedor de galetes. De venedor de galetes, sí. He anat, després de la guerra, doncs, quan hi havia, es cantaven aquelles misses de prosi, amb aquells tenors, doncs, jo anava a ajudar, o a tocar allà. Has fet de músic, també. Sí, he fet de músic, de bo. He donat classes particulars, he fet enciclopèdies, van començar als anys 40, la primera enciclopèdia m'endum amb el Cidici, amb el Pau Romeva, amb l'Alexandre de Galí, que avui encara es venen aquests diccionaris Vox, el diccionari Vox primer, està fet per mi. No, si ets el darrere de tot, mira. No, vull dir que, en fet, no perquè no tenies altra manera, havies de guanyar la vida i, naturalment, doncs, feies la feina que sortia, he fet molts oficis, però estic content. El centre d'aquesta conversa, Josep Benet, ha de ser forçosament un repàs sumari de tota la teva trajectòria, de totes les activitats que has fet durant aquests anys, perquè vas començar perquè llavors estava prohibit la defensa de la sardana, de la dansa, vas estimular immediatament després de la postguerra. Bé... Com se'n va ocórrer això i què vas fer?
o havíem de refer el país. És a dir, avui molta gent no s'adona com va quedar atuït el país. És a dir, per exemple, sí que coben que 30 o 40 mil joves van morir en el front, en una Catalunya que era la meitat de població d'ara, que molts milers van anar a l'exili, que d'altres van patir malalties, que d'altres van passar anys i anys allà. El país va quedar atuït, desfet, molt desfet el país, i molt aterroritzat. A més, no hem d'oblidar que dintre la societat catalana hi va haver una mena de guerra civil, una divisió. I esclar, tot això va quedar el país molt malament. Calia refer-lo des dels fonaments. I que refer-lo amb molta esperança. I sense creure que allò fos el finís Catalònia, sinó que podíem tirar endavant i que calia tirar endavant. Aleshores vam començar a treballar a la universitat, però també vam haver de començar a treballar amb les coses possibles, amb un possibilisme constant. No ens deixàvem parlar amb idioma. Bé, doncs, lluitarem per tornar a refer tot el que sigui folclòric, en què no hi ha problema amb l'idioma. I vam començar amb tots els antics sardanistes, vam començar refent els esbars. Tu vas fundar un esbar? En Cubeles, sí, en Cubeles, un esbar, primer es formava un esbar, que després va compartir amb el Bar Verdaguer, amb el Manuel Cubeles i d'altres companys, Xirici, Piques, etc. No sé, calia anar refent el país a poc i anar conquistant espais nous de llibertat, tant al camp lingüístic i cultural, com polític. Un treball constant de... Sí, sí, constant, i a mi em perdonaràs, però jo he d'anar repassant els punts. Per exemple, un que és decisiu, quan fundes, em sembla que era l'any 42, 1942, el Front Universitari de Catalunya. Sí, primer vam crear el Front Universitari de Resistència Catalana i després ens vam unir amb altres companys, molts d'ells procedents de l'Institut d'Escola, i vam fer el Front Universitari de Catalunya. Em sembla que és la primera organització clandestina unitària que hi ha hagut després de la guerra, al cap de dos anys o tres d'haver-se acabat. Va ser una organització unitària, la primera que va haver. Hi havia gent de tots els sectors, i l'únic que ens unia era el nacionalisme, i l'antifranquisme, i la democràcia. I vam començar a treballar, vam fer bastanta feina. També vas organitzar uns grups, que es deien grups nacionals de resistència. Bé, això va ser un conjunt de companys que, quan teníem el Front Universitari ja bastant endavant i bastant ben organitzat, hi havia gent que volien treballar amb nosaltres, però uns eren, per exemple, professors, exuniversitaris, per exemple. El cas mateix Xirici no podia continuar treballant amb el Front Universitari. Aleshores van crear grups, aquests grups nacionals, que hi havia un grup d'intel·lectuals que s'anomenava Gerbert, per Gerbert, el que va estudiar a Ripoll, un altre de treballadors mercantils, etc. Vam anar creant diferents grups i el Front Universitari va passar a ser un d'aquests grups. Escolta, m'has d'explicar l'anècdota del fet en el qual vas intervenir i aquests grups nacionals de resistència, que és la famosa bandera del Palau de la Música. Bé, això hauríem d'explicar als que van actuar. Jo no actuava, jo era... Tu organitzaves? Ah, jo no cal ser. Com a president, els grups d'acció depenien del president del Front Universitari, per tant, estaven lligats a mi. Ara jo només hi participava indirectament. Què es va passar al Palau, si ho pot resumir, això? Bé, va sortir un seminari a Barcelona, que era Destino, les declaracions del governador civil que arribava a Barcelona, en què deia que no hi ha problema català. Això era l'any 45, l'estiu del 45. Esclar, això es va indignar que pogués dir això. I li van voler demostrar que hi havia problema català, que hi havia problema català, existia. Aleshores, vam decidir que el primer concert que faria l'Orquestra Municipal a inaugurar la temporada, que començava, em sembla que era el mateix mes d'octubre, doncs li demostraríem que ho seria. Aleshores, vam estudiar, aquests companys nostres, molts dels quals viuen, sostosament, d'entrar per dalt. Vam veure que en el sostre del Palau, que ara no es veu, hi havia uns forats, allò que deien respiraderos, la gent, i vam calcular que allà potser podria passar una bandera i sortir, que es desplegués a mig del concert. Aquest cop calia entrar a les golfes del Palau, tot allò estava molt ben tancat, va haver d'entrar-s'hi, va haver d'anar fabricant claus com destin, vull dir claus. A cada concert s'hi anava, es passava una porta més, es tornava a fer, feia una altra clau i fins a arribar allà. Llavors es va muntar el dia de concert, es va muntar tot el dispositiu, perquè... Fa gràcia aquesta paraula, es va muntar el dispositiu. Sí, perquè ho era perquè calia que es feixés una bandera, es desplegués la bandera amb molts milers de papers, que deien no hi ha problema català, i després calia que això es fes al mig del concert. I a més que no agafessin els que ho feien, evidentment, que quan van sortir van muntar el dispositiu, van posar les metges, i van anar tancant les portes, com que tenien les claus ja falses, van anar tancant les portes, i llavors ells se'n van anar
tranquil·lament a la mitja part, o... i se'm va anar cap fora i van quedar. Llavors van quedar una gran part de, una part de la General eren companys del front universitari, el Baginer, els quals havíem dit que anessin al Palau i quan vegessin una cosa que els agradaria, arrenquessin a públic. Per tant, teníem una part del públic ja segura. I així va anar. El mal és que al final tot va anar molt bé, el dispositiu va anar molt bé, i, però aquelles petites coses va... La bandera no es va acabar de desplegar perquè va quedar un cordill. Però la gent es va posar a aplaudir, es va armar el soroll... La gent va, va pujar de peu dret i el més divertit va ser que l'orquestra municipal, els músics, que eren molt catalanistes, però havien de dissimular, s'estaven manant el cor i ho veure, ja van començar a aplaudir els músics. I van ser els que van... volien detenir tota l'orquestra. Perquè s'estaven manant el cor i recordo el Ponsa, allà aplaudint el violinista, allà, amb una il·lusió boja, i la primera vegada que la veien. I llavors van posar 10.000 pessetes de multa al Palau. Que els va, va arribar pagant Félix Millet, que era el president. No? Bé, en aquest repàs hi ha un altre fet, que és el grup Miramar, resistència cultural, més que política, però com que no els podrem analitzar tots, jo et voldria centrar en un fet que va ser molt popular, l'organització de les festes de Montserrat amb la comissió Abat Oliva. Em sembla que per primera vegada es va fer una concentració multitudinària en ple franquisme a Montserrat. Sí. I tu vas organitzar-la, aquesta, bé, d'acord, aquesta gran trobada. D'acord, amb l'abat, d'Esquerrer i d'acord amb Félix Millet. Jo em vaig cuidar, de l'organització durant uns quants mesos. Jo crec que va ser important perquè és la primera vegada que vam sortir, vam anar a intentar fer ocupar un espai també de llibertat a tot Catalunya, a tots els pobles de Catalunya, creant comissions, utilitzant la llengua catalana amb impresos, que fins aleshores era prohibida del tot, ens van autoritzar que fessin papers en català i papers en castellà, evidentment en fèiem... O sigui, vas aprofitar realment l'ocasió? Vam aprofitar l'ocasió. Montserratina per fer una acció. No ens van permetre l'utilització del català a la, ah, no? A la ràdio, això encara no, però esclar, ens fèiem 100.000 papers en català i en fèiem 100 per ensenyar-los a la censura, que hi eren. I jo crec que va ser important perquè va fer entendre molt que calia la reconciliació en el país. Nosaltres ho vam fer-ho i vam participar molta gent, gent que avui estan, que llavors eren estudiants, que havien estat a front universitari i que avui tenen càrrecs polítics en partits diferents, de dreta o d'esquerra, van participar també. I vam, perquè en el fons hi havia un desig, sobretot a les noves generacions, de deixar enrere la guerra, el record, i de que el país tornés a reconciliar-se. Per això, en la Comissió Abat Oliva, vam procurar que hi haguessin gent que havien estat condemnats a mort a un costat i havien estat condemnats a mort a l'altre. Perquè calia superar la guerra i perquè si no, no reconstruiríem aquest país. Aquesta idea sempre l'has tingut molt clar i l'has defensat, la reconciliació, sí, sí, la capacitat d'unitat. Entre tantes feines que tu feies, aquell noi va tenir temps de casar-se. Sí, però sempre ho retrasava. Com... Ah, ho anava, sí? Aquest és el mal que sempre... Ho anàvem passant per la primavera, fins que va arribar el moment. És que ara he de fer no sé què fins que va arribar el moment que van dir, som-hi. I és curiós, però hi ha un moment en què tu treballes amb empreses, que dirigeixes empreses, entres al món comercial després de casar-te, que és que pensaves que així et donaria diners, això, que la clandestinitat no te'n donava. Abans d'acabar la carrera, entro de secretari de Félix Millet. Primer vaig entrar com a professor d'estiu dels seus fills, i quan vaig acabar aquell any 43 o així, quan acabo, el Félix Millet m'ofereix a ser el seu secretari particular. Aleshores, jo soc secretari particular de Félix Millet fins l'any 47, en què vaig de l'Abat Oliva. Naturalment, ser secretari de Félix Millet, que en aquell moment era un moment en què era un gran financer, a part de ser un patriota, i que ajudava molt la cultura catalana, això em va permetre, per un costat, de conèixer bastant a fons el món financer, perquè jo durant molt temps, passava més temps a Madrid, i he conegut els grans financers d'aquella època, tots els que he conegut i parlades, naturalment, amb ells. I no financers només, perquè tu has segut així, no, doncs, jo, amb el... Doncs, amb personatges molt... Don Ignasi Vilallonga, doncs, esclar, jo he parlat moltes vegades. Perquè, esclar, era el secretari Félix Millet, amb gent d'aquest tipus. Això em va permetre conèixer tot aquest món financer que no coneixia i que difícilment hauria conegut. A més, amb el Félix Millet vaig poder treballar i col·laborar, evidentment, amb la tasca cultural que hi feia, en aquella època, amb la cosa de Benèfica Minerva, que portava Puig Quintana, però que jo amb en Félix Millet col·laborava com a secretari, i coneixia molta gent com a secretari particular d'ell. Això m'obligava a anar a Madrid amunt i avall. Ara, quan va acabar l'Abat Oliva, aleshores vaig deixar de ser secretari d'ella, evidentment, i és quan vaig entrar, em va oferir d'entrar en el món de les empreses. Però va durar poc, això.
Bé, és que se'm va plantejar un problema. L'any 52 vaig dir, bueno, aquí, jo era en aquell moment conseller, director, gerent o conseller delegat potser del grup, d'un dels grups immobiliaris i constructors més importants de Barcelona, i em vaig dir, bé, escolta'm, aquí... Aquest Benet és desconcertant. No, vaig dir, acabarà sent una persona que tindrà molts diners i que, bueno, ja m'agradava, perquè allò era que era molt creatiu. Però bé, però és que jo passava una cosa, si feia aquesta feina, jo havia de ser fidel als meus accionistes, diguem, als accionistes que jo representava, i no podia dedicar el meu temps a conspirar. Podia fer alguna cosa de tipus cultural. Tu volies continuar conspirant. Però no podia, no tenia llibertat. Jo crec que estava jovenet i no podia jo allà, perquè un dia es podia perjudicar amb ells i jo no tenia dret a perjudicar. Llavors, i a més volia tenir més temps per continuar les el coses. El que sí vas fer va ser d'advocat. Llavors vaig deixar-ho, vaig dimitir de tot i me vaig anar a fer d'advocat a l'espai de Maurici Serraïma. Has portat un objecte, una medalla. Què és aquesta medalla? Representa la teva experiència jurídica? Bé, és una medalla que, escapa, és una gran il·lusió. És la medalla que es dona als membres de junta de govern del Col·legi d'Advocats quan acaben el seu mandat. I jo vaig ser un dels càrrecs que he tingut amb més il·lusió ha estat el d'haver estat elegit per unanimitat, sense cap mena d'oposició, membre de junta del Col·legi d'Advocats, i ho vaig fer en una època difícil, del 74 al 78. Vas defensar una gran quantitat de detinguts, tu. Ets característic per haver defensat durant el franquisme, tu has defensat tota la gent que empaitaven. Bé, tota no. Però vam ser dels primers. Tothom et coneix. Vam ser dels primers, amb Soler Barberà, amb Agustí de Semir, Álvaro Agustí, Cuenca, vam ser dels primers que vam començar en els Consells de Guerra, ja, abans que hi hagués el Tribunal d'Ordre Públic i després en el Tribunal d'Ordre Públic, fins que van entrar les noves generacions dels anys 60 i 70, en què nosaltres vam poder començar a retirar-nos ja una mica. Però vam ser dels primers. A mi el que em fa efecte és que... Hi ha molta gent coneguda que he tingut el sort de defensar, vaig poder-los defensar. Em fa efecte que d'una banda tu defensaves contínuament gent empresonada i d'altra banda t'has passat 25 anys de la teva vida en contínues detencions, sent el detingut tu. Sí, però... És curiós aquest doble joc, aquest doble paper, no? Cal saber-ho fer. Em sembla que pots explicar també un fet que forma part de la història del país, que és la vaga de tramvies, la famosa vaga de tramvies. Bé, la primera, ja s'ha explicat bastant, és una vaga que surt realment molt espontània, és molt espontània, és curiosíssim. Però tu n'organitzes una, oi, col·labores? La que treballem nosaltres ja, més organitzada, és la del 57, La 57 ja va ser molt més organitzada i vam col·laborar gent molt diversa i va arribar uns moments d'una gran importància política, més, podia ser més important políticament que el 51. Jo recordo les reunions de Can Vicenç, en què participava gent molt diversa, gent del sector de la Lliga... Vicenç Vives. Vicenç Vives, doncs, amb en Joan Reventós, per exemple, recordo sortint una nit, última hora de la nit, cap a Madrid, a veure la gent de Madrid, perquè el Madrid llencin també una vaga semblant, amb en Joan de Ventós, i que aquell moment no disposàvem dels diners i que crec que va ser un Trias Fargues que ens els va donar, vull dir, perquè es vegi que tots anàvem molt a l'una, Aquesta vaga de tramvies, que tu has dit, s'ha explicat molt, va ser molt important, em fa gràcia, a més, perquè has dit que el teu pare havia estat tramviaire. Sí, i ara tu vas ser l'organitzador d'això. Bueno, això, un dels companys que ho van fer. No hi ha gaire gent que sàpiga que tu ets també en l'origen de la nova cançó. Bé, sí, també, bueno, això el podríem parlar llargament, perquè... No, podem, perquè has fet tantes coses que no és possible. Però ets en l'origen de la nova cançó. Bé, jo estava obsessionat, jo i la meva dona a casa, molt preocupats, perquè havíem de donar un pas endavant. I vam dir, ara és el moment de la cançó. Jo era un gran fan de la cançó francesa, molt, molt, molt. Estava ple de casa de discos francesos, italians també, però sobretot francesos. I, a més, jo tenia molta relació amb francesos, aleshores. I dèiem, hem de fer alguna cosa, hem de fer una cosa. I llavors un dia vaig donar la idea de que hem de fer una crida, que va ser l'article que va escriure Lluís Serraïma a Germinàvic, i vaig donar el títol i el vam fer gairebé conjuntament, però esclar, convenia que sortís una nova veu, que no fos jo que feia altres coses, i l'article el vam fer conjuntament i llavors vam iniciar aquella cosa tan... Tan boia que era, que serà l'impossible. De tantes coses. Ah, exacte, que jo crec que les coses... Bé, que va ser una cosa importantíssima, importantíssima, que vam iniciar, vaja, saps què dic jo, amb aquella... Gràcies, jo crec que la militància d'uns, de la vella, teva, del porter, que vau
Jo penso que és organitzat clandestinament tot el que ha suposat aquest país, o gairebé tot, però a més que has redactat una quantitat de papers que en deien subversius, allò de fulls clandestins, mira, aquí n'hi ha uns quants, aquí no saps que són una petita mostra i que no es tracta que es puguin llegir, però que els anirem... De l'època, el paper d'aquell temps, ja, tu. Sí, el paper són molt... A tots els universitaris catalans, qui ho firmava, això? Front Universitari de Catalunya. I la secció universitària del Front Nacional. Exacte. Aquest és el mateix. La secció universitària a tots els universitaris catalans. És que col·laboraven al Front Universitari. Els has guardat, aquests papers, tan... Bé, la major part són perduts. Orientacions, què és Orientacions? És una publicació del Front Universitari de Catalunya. Sí, el número del febrer del 45, que era l'òrgan del Front Universitari de Catalunya l'any 45, que era un òrgan mensual. Us la jugàveu fent aquests papers? Home, sí. Distribuint-los. Podríem explicar moltes anècdotes. Escolta, Grup Nacional de Resistència. Són fulls. L'any 46. Però hi ha un que realment per mi és extraordinari, que és un full escrit a màquina, simplement, mecanografiat, que és una relació de despeses ocasionades per les accions subversives. I això, ja, els catalans som extraordinaris. Resulta que posem banderes, fem penjar i anotem el que ens ha costat. I aquí diu, doncs, cordill de pescar, 10 pessetes, un pot de pintura vermella, 5 pessetes. Sí, ja. Això ho comptabilitzàveu tot? Bé, és clar, en definitiva, tot això pujava... Metge sofrada, 8 pessetes. Això, naturalment, calia pagar-ho, això pujava 313 pessetes, que eren bastantes pessetes d'aquell temps, taxis al Palau, entrades al Palau de la Música, reconeixements, clar. Entrades... Sí, sí, no, el que fa gràcia és el fet que hi hagi la comptabilitat de l'acció subversiva. Eren gent molt seriosa, els nostres grups d'acció eren gent molt seriosa i donaven compte del que costava i nosaltres, la direcció, pagàvem el que... Mira, em permets que citi pràcticament altres activitats teves, les declaracions de l'abat Escarré a Le Monde, les famoses declaracions que va fer tant soroll... Tu les vas gestionar. Bé, era molt permanent, perquè cal que tenim molt en compte que tot això que diem moltes vegades se centralitza en la meva persona. És possible que jo fos el director o l'encarregat de fer-ho, però això no hauria pogut fer si no hi havia molts col·laboradors. I tot això he treballat perquè he tingut molts col·laboradors i moltes vegades s'han arriscat molt més. Amb aquesta gent que feien això, arriscaven molt més ells que jo. Que jo m'enduc una mica la fama i que se l'hauria de dur molta gent anònima, que són els que de vegades arriscaven molt més que jo. El que passa és que m'he de fer política i no sé què. Doncs, i és veritat que hi era, però cal pensar-ho. Capacitat d'organització l'has tingut per això, i la tens. Sí, és clar, per força. Això és bàsic. També la campanya Volem Bisbes Catalans. Sí, intervenir. La campanya de la P, la campanya Volem el Català a l'Escola, no sé, moltes. Hi ha un fet molt curiós. Va desaparèixer tot un plegat la imatge de la Mare Déu de Núria. Ah, tu res? Jo l'únic que vaig fer és tornar-la. Ah, però la vas tornar. Jo sabia que hi havia alguna relació. Bé, ja em van demanar que la tornés i... Va estar uns anys desapareguda? Sí, perquè es va poder evitar que es fes la moixiganga grotesca que el franquisme volia coronar-la. I, esclar, en un moment en què no teníem bisbes catalans, en què s'estava perseguint moltes coses del país, hi va haver una gent que el dia que vulguin diran ells qui eren, ho han de dir ells mateixos, que la van segrestar i va crear un gran... Tot el Ripollès, tota aquella part de Ripollès i Cerdanya, ja va crear un... I al cap d'uns anys la vas tornar tu? Bé, perquè m'han demanat... Com a advocat em van demanar que la tornés a la Seu i la vaig tornar jo a la Seu. Bé, mantinguem amb aquesta discreció fins que ho vulgui parlar. No, l'únic que tinc és que la gent ho ha vist a casa, tinc una imatge petita a la meva casa de Dòria, de la Mare de Núria, que cap d'un dia me'l va portar el bisbe, personalment el bisbe de la Seu, en agraïment d'haver intervingut en el retorn. També vas fundar editorials clandestines, esclar, primer perquè aquí uns llibrets himnes patriòtics, oi? Sí, això són les edicions de Negra Nit que vam fer. Edicions de Negra Nit, que és significatiu. És de l'any 45 i, com recordaràs, és una mica imitat de l'edicions Diminuir, francesa. Sí, poesia de resistència, etcètera. Sí, això ho fèiem també amb un altre company, que és l'Albert Mané, Esteve Albert, que era un gran activista, ha estat tota la vida un gran activista i en aquella època va ser un gran activista. De París, també vas organitzar les edicions catalanes de París. Vaig ser director de les edicions catalanes de París, amb també un grup de companys. Per poder publicar llibres que aquí no es podien fer, evidentment. Perquè fins aquell moment només es publicaven llibres en castellà fora. Clar. Que feien un bé, però, esclar, no deixaven de tenir... Calia fer llibres catalans i
amb un grup també, sempre hem trobat un grup de col·laboradors, hem treballat sempre conjuntament i vam publicar molts llibres en català. Molts d'autors d'aquí també. Sí, Tenies alguna relació amb en Segarra? Fixa't, amb gran sorpresa he portat un dibuix que diu que és fet per en Josep Maria de Segarra. Bé, és un dibuix aquell que en Segarra feia, i d'altra gent fan, mentre hi ha una reunió, van dibuixant, oi? Sí. I va quedar sobre la taula i mira, me'l vaig posar a la butxaca i el vaig observar. I ara, buscant papers vells, l'he trobat. Perquè amb la Segarra havíem tingut molta relació. Parlant d'editorials, clar, podríem parlar d'Edicions Calíope, que És que Edicions Calíope vam crear el Carles Millet i vam editar l'obra del Teatre Complet de Segarra, el Teatre de Shakespeare de Segarra. I aleshores, amb aquest motiu, tenia molta relació amb Josep Maria Segarra, a part d'altres coses, d'altres activitats que vam tenir ben importants. Tu també ets conegut com a historiador. Tu has publicat llibres sobre història, molts. Jo aquí m'he apuntat uns títols. Bé, el més famós és Maragall i la Setmana Tràgica. Sí, va ser el més. Vas tenir el Premi Lletra d'Or, per aquest llibre, em sembla. Sí, la Lletra d'Or. I sobre Torres i Bages, Catalunya sota el règim franquista, Marxisme català i qüestió nacional catalana. Sí, aquest és curiós perquè aquest està publicat amb pseudònim. Ah, sí? I s'utilitzava el pseudònim. Roger, deies Roger? Roger Arnau. Ah, això. Després, un altre llibre de París, que són noms de Jordi Bonafont, utilitzat Galderic Arquells. Vas guanyar un premi. He tingut molts pseudònims, eh? I molts premis. I algun premi és aquest peix tan curiós. Deixa'm retirar aquests paperets aquí, que és d'una altra època. Què és aquest peix? Bé, aquest premi és el primer premi que jo diria. 12 o 13 anys vaig aconseguir un premi literari a Montserrat. Quants anys, dius? 12 o 13, ja ocupant les escoles, eh? I l'he conservat sempre amb molta... Va ser el primer premi d'un concurs literari. És un peix... Tu ets un peix. Tu ets un peix, no d'anar-li peix gros, però un peix que ha sabut navegar, sí, no? Un peix, sembla que és portat d'Itàlia, això, segurament. Sembla que és de Sicília. Després vas participar en l'Assemblea de Catalunya, evidentment. És un altre, aquest repàs de fets bàsics. Sí, moltes coses. Bé, he procurat estar en el lloc que m'ha correspost. Sí, però et diré, perdona'm, Josep Benet, sempre has estat bastant a l'ombra, amb totes aquestes feines. Tu has dit que tenies equips de gent que treballava, que feien coses, però hi ha un moment que tu surts a llum pública, que és quan ets senador, que deien començar, i bé, tens, sí, doncs, 1.300.000 vots, sí, i te'n vas a Madrid, i bé, i participem, el teu paper... Participem, i participo aleshores en el Senat, un Senat que era molt més viu que ara, com a portaveu del grup d'entesa dels catalans, que crec que van fer una tasca important en aquell moment, eh? Van portar una tasca important i, esclar, portàvem molts vots darrere i a Madrid ens van fer bastant de cas, perquè no érem, perquè era pràcticament... Vam aconseguir un moment que tots els senadors catalans de Catalunya, excepte un, fossin de l'entesa. Mira, aquí ja està descrit el grup, no? Ah, això és una caricatura d'aquelles, una mica... Cap a Madrid, aneu, no? Cap a Madrid, aneu, aquí hi ha el dient de l'entesa, que són el Candel. Quina experiència en tens d'aquesta experiència de senador, vull dir? Bé, primer, que nosaltres vam tenir la sort d'actuar a l'època de redactar, elaborar i discutir la Constitució. I que vam aconseguir uns certs resultats, jo crec que no tots els que podíem, però bastants. I que alguns dels que no podíem no els vam aconseguir per falta de, potser, de preparació nostra. Passem de la clandestinitat a tenir grans responsabilitats sense cap mena de preparació. Tots som gent molt nova, perquè la generació anterior a la nostra és la generació que era destruïda per la guerra, eh? Ara, crec que vam fer tot el que podíem en aquell moment, tot i que hi ha alguns errors que cal reconèixer, però que vam fer el que podíem. No hem d'oblidar mai que tot el que aconseguíem, una Constitució força oberta i un camí estatutari força obert, i que si no és més obert és perquè es tanca, i que això vam aconseguir doncs, quan la major part de les Corts procedien de l'altre règim, de gent que procedien de l'altre règim. I amb les forces fàctiques que no estàvem... Que has aconseguit moltes coses. Aquí tens un diploma important. Que a mi em sembla, suposo que per tu té un valor emotiu. Sí, és molt senzill, però és emotiu. Què és molt això? Emotiu. Sobretot, això és el nomenament de soci d'honor de la Lliga de Motivats i Viudes de Guerra a Catalunya, donat l'any 78. És molt senzill, molt humil, però per mi té un gran valor. Perquè, primer, perquè es refereix a companys meus de front, amb els quals jo sempre m'he sentit lligat. I segon, perquè és un reconeixement de la tasca que, sobretot amb en Carles Martí, que després va ser alcalde de Reus, i que també era membre de l'entesa, vam
realitzant el Senat amb una interpel·lació que va ser famosa i que vam aconseguir que tot el Senat, per unanimitat, gent procedent de tots els dos camps, reconeguessin que calia posar en marxa el reconeixement dels drets econòmics i morals dels mutilats. Per primera vegada vam aconseguir això l'any 78, però més important, amb la unanimitat total. I gràcies a això va posar en marxa tot el dispositiu legal per anar reconeixent els seus drets econòmics i salvar o i resoldre un dels problemes més angoixosos i vergonyosos alhora que hi havia de la postguerra. Tu tens hobbies particulars? Tens temps? Tens aficions? Jo soc un home que m'agrada molt treballar, evident, però m'agrada molt caminar. No he pogut fer esport, desgraciadament, acabada la guerra. Vaig haver de deixar de jugar al bàsquet, de pràcticament fer esport per dues raons. Una, pràcticament tenia molt poc temps. Però l'altre, perquè em van recomanar que perquè no es mogués massa la metralla, no fes excessos. I no vaig poder fer esports. Ara, sí. Ara et dediques a una activitat fonamental. Ets el Centre d'Història Contemporània de Catalunya. Sí, quan em vas retirar de l'activitat parlamentària política, no te'n pots retirar mai, perquè tots els ciutadans hem de treballar en el camp polític, però de tenir representativitat i activitat parlamentària, es va crear aquest centre i va ser nomenat. Què feu en aquest Centre d'Història Contemporània? Bé, jo crec que fem una tasca important. En primer lloc, recollir tot el material històric que està escampat pel món que faci referència a la història de Catalunya. Hi ha molta gent que porta papers, porta periòdics, sols, reconstruir tot aquest material, microfilmar el que es troba fora, etc. Segon, ajudar a investigacions diverses. En aquest moment devem estar ajudant de 25 a 30 persones que estan treballant i investigant en temes relacionats amb la història de Catalunya. Vols dir que se saben poc? Que se saben poc. Poc. I algun tema concret, per exemple? Per exemple, edicions. En aquest moment s'estan treballant i està molt avançat un estudi molt ampli sobre la història de les edicions en llengua catalana del 39 al 75. Què va passar? Des del moment que prohibeixen d'editar, de publicar fins i tot una targeta de visita, i per tant no cal dir llibres, i que si fos catalans molt bé són cremats, què passa fins l'any 75? S'ha de saber què va passar. Hi ha un estudi que s'està fent sobre això, i paral·lelament hi ha una altra persona que està fent un estudi que és la censura, els llibres catalans i el tractament que van tenir per la censura. I d'accions bèl·liques també, potser. Sí, hi ha un que està fent la història militar de la Guerra d'Espanya, ara sortirà la història dels bombardejos, abans de Nadal, per les edicions de Montserrat, en què hi haurà la llista de tots els morts en els bombardejos de Catalunya. Amb noms i cognoms? De tots els morts en bombardejos. I ara estem fent un arxiu molt interessant, que molts pobles de Catalunya veuran els bombardejos, però ells tenen les fotos de baix. Nosaltres els podem facilitar la foto des de dalt, perquè tots aquests bombardejos, el 90% eren fets per l'aviació legionària italiana des de Mallorca. I avui tenim les fotos que tiraven des de dalt. O sigui que del nostre passat immediat no en tenim prou documentació. No sabem de debò res. No, abans hem parlat aquí del problema dels soldats. Nosaltres avui estem fent un gran treball d'investigació a tots els pobles de Catalunya per saber quants nois d'aquell poble van morir en un o altre front. Per tenir una idea, hem de saber si van ser 30 o si van ser 40.000 o quants els morts en el front de Catalunya. I a més, el mínim homenatge que podem fer a tots, els d'un costat i a l'altre, que hagin mort, és que consti cada poble els que van morir al front. Això ho hem de saber. Segur que organitzen. Ho tenim organitzant a tot Catalunya i el que cal és que la gent ens ajudi. I finalment, hi ha un altre objectiu, que és la preparació de la creació del Museu d'Història de Catalunya. Bé, això és un treball de més llarg. Jo t'he de donar la raó perquè ens falta documentació. Benet, tens una falta de documentació. I he de confessar que dins els límits d'aquest programa, que ja està arribant a l'hora, dins els límits d'aquest programa, jo també tenia una intenció, que era documentar els nostres espectadors sobre la teva trajectòria, encara que fos d'una manera molt esquemàtica, i fer-los conèixer una mica millor una persona que ha dedicat a una tasca molt arriscada, molt responsable i molt eficaç, 50 anys de la seva vida. I aquesta era la meva intenció. En defensa dels drets humans i en defensa dels drets de Catalunya. Josep Benet, moltes gràcies. Gràcies. Amics espectadors, jo espero que vostès compartiran el meu respecte per la figura de Josep Benet, que no només és historiador, sinó que ha participat personalment
amb la història d'uns anys tan decisius per nosaltres. Gràcies per la seva atenció. Fins la setmana vinent.